Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits, adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Què tal, com estan? Benvinguts un divendres més a la banqueta d'Olot Televisió, a la prèvia d'un cap de setmana llarg, per molts festiu, també per molts equips de la comarca, però també n'hi ha que continuen les seves lligues, com per exemple la Unió Esportiva Olot o l'Hoquei Olot. D'aquests dos clubs seran els protagonistes del programa d'avui. En el programa d'avui escoltarem Albert Carbó a la prèvia de l'Olot Escó d'aquest cap de setmana. Conversarem amb Pep Solés, membre de la comissió del centenari de la Unió Esportiva Olot, per parlar sobre el documental. I parlarem amb Jordi García a la prèvia del duel que enfrontarà l'Hoquei Olot i el Vic aquest cap de setmana. I comencem la banqueta d'aquest divendres anant a escoltar el que ens deia a la prèvia del partit entre la Unió Esportiva Olot i l'Escó, l'entrenador del club olotí, Albert Carbó. Un partit molt important, ja que aquest cap de setmana la Unió Esportiva Olot compleix oficialment 100 anys. Final... És un partit especial, juguem com a locals, és el partit del centenari i bé, més enllà de tot, som l'Olot i aquest diumenge hem de ser nosaltres i guanyar com sigui. Un Carbó que va assegurar que aquesta setmana l'equip ha treballat els errors que van fer en el duel contra la Grama i sobretot centrant-se en defensa, on va fallar més en el darrer partit. Venim d'un mal partit on l'equip és conscient dels errors que va cometre, hem treballat doncs, perquè no tornin a passar. No, al final no buscarem excuses. Està clar que quan teníem els dos centrals allà a la Gerard doncs, mostraven una solidesa defensiva que ara no tenim, això està clar, però bé, tenim altres virtuts. Allà ens donava aquesta seguretat a darrere quan el teníem disponible, però bé, al final... Si hem d'acumular un futbolista més per darrere la pilota, quan tenim la pilota, per no assumir tants riscos a l'1x1 com estem assumint ara en aquestes darreres jornades, doncs ho hem de fer. Un partit, el d'aquest cap de setmana, en què la Unió Esportiva Olot compta una setmana més amb les baixes de Carles Mas, que encara en té per dues, i la d'Oriol Ayala, que és de llarga durada. Albert Carbó també ha parlat del rival, de l'Escó, això és el que creu que l'equip haurà de tenir més en compte. L'Escó és un equip on, mirant els partits que ha jugat, se sent còmodes en partits on es trenquen, partits on el rival es desprotegeix i aquí nosaltres doncs, haurem d'estar atents i no concedir davant d'aquestes situacions on possibles pèrdues de pilota pel camí doncs, que ens pugui passar, doncs, aquí estar protegits i saber-les recuperar i si no saber córrer endarrere quan toqui. Ens hem de rearmar, acumular, com he dit abans, el màxim de futbolistes per darrere la pilota i no concedir i al final les ocasions arribaran. Anem a repassar els partits d'aquest cap de setmana en aquest grup cinquè de la Tercera Federació. El dissabte a les 5 de la tarda un partit, Vilafranca-Sant Cristóbal, i la resta el diumenge, el dia 31, a les 11 del migdia, Manresa-Girona B, Castelldefels-Grama, a 1:15 Sant Andreu-Peralada, a les 5 de la tarda aquest esperat Olot-Escó, partit del centenari, i el diumenge també a la tarda, a les 6, dos partits, Figueres-Poble de Mafumet, Vilassar de Mar-Guineueta, i a les 7 de la tarda el Sants-Granollers. De la seva banda, també jugarà el femení de la Unió Esportiva Olot en el grup segon d'aquesta primera catalana. Ho farà jugant a casa a partir de les 6 de la tarda d'aquest dissabte davant el Santa Susana. I
I aquests dies l'apartat esportiu és notícia, com ho és sempre, la Unió Esportiva Olot, però en aquest cas, pel centenari, és que estem en aquests dies calents, es podríem dir, del centenari de la Unió Esportiva Olot. La setmana passada es va estrenar aquest documental del centenari del club. Aquestes que veuen són imatges de l'acte del divendres passat. En total es va omplir una sala i mitja del Cines Olot per assistir a aquesta esperada estrena. I van assistir tot de personalitat, gent de la junta actual del club, representants polítics de l'Ajuntament d'Olot, exfutbolistes, gent lligada a l'entitat olotina i tota mena de gent. El documental per mi ha estat espectacular. Reflexa clarament el que és l'Olot actual i reflexa clarament la història de l'Olot. L'important de la història de l'Olot és que sense les èpoques dolentes, sense que en les èpoques dolentes hi hagués hagut gent que suportés el club, avui no estaríem celebrant el centenari. I la gent que no va poder anar als cines divendres passat tindrà una nova oportunitat aquest proper dilluns, el dia de Tots Sants, ho podran veure per la televisió aquest documental a partir de 2:15 i també a les 10 del vespre. I avui aquí ens acompanya un dels membres de la comissió del centenari, que és en Pep Solés. Pep, benvingut a la banqueta. Moltes gràcies. Primer de tot, suposo que com a organitzador de tot aquest centenari fa il·lusió, no?, anar ensenyant tot el que es va fent, en aquest cas l'estrena del documental. Sí, sí, la veritat és que sí. A més, doncs, com veus que les coses que s'han fet estan sortint i estan sortint molt bé, jo crec que tot ha anat com pensàvem, i inclús comptant el maleït Covid que ens ha perjudicat moltíssim, però bueno, crec que les expectatives que teníem de moment són molt bones, el documental va ser un èxit i bé, jo crec que tot el que irà vinguent fins ara l'exposició que farem i el Museu Comarcal i tot, crec que irà molt bé. I amb el que m'estàs preguntant, doncs sí, agafar material, buscar coses, ens ha portat molta feina, però l'hem fet evidentment amb molta il·lusió. Ara veurem imatges de l'altre dia, del divendres, del que vam poder veure la gent. Fa molta gràcia, no?, perquè el recorregut al final és un recorregut real, amb fotos en blanc i negre, es va canviant fins que arribem a les fotos d'avui en dia. No sé què li va dir també la gent que hi va anar, la gent que us coneixeu, que us veieu, que parlàveu habitualment. Quines sensacions van tenir d'aquest documental? Bé, quan vam sortir del documental, sobretot el que me'n cuido més jo, no?, dels exjugadors, tots els que van sortir del documental i els que no van sortir a parlar, tots estaven contentíssims, encantats de com havia anat tot. Jo crec que la Tània Ribas va fer una feina molt bona, molt ben, el que has dit abans, des de que va començar la història de l'Olot fins al final. Ben estava, cronològic, eh? Això mateix, no em sortia la paraula. Molt bé cronològicament, jo crec que la gent agradarà molt, a mi sincerament em va agradar molt, més del que em pensava. I no havia vist el documental, però sí que havia vist coses i havíem fet coses, però la veritat és que jo crec que la gent ho té que veure perquè val molt la pena, i més els que són seguidors de l'Unió Esportiva Olot i els que segueixen la història de l'Olot, la història d'Olot, de la ciutat, jo crec que és molt bonic veure-ho perquè hi ha molts records, hi ha moltes coses, independentment futbolístiques, que la gent ho té que veure. Clar, això ho feia al cap, és com anar a veure una pel·lícula, no? Cada un té la seva sensació, un li haurà transmès més una cosa que una altra, però a tu personalment, què és el que t'ha agradat més de veure i el que t'ha transmès més d'aquest documental? Bé, a mi el que m'ha agradat més, porto 2 anys o 3 treballant, no amb el documental, perquè això ho feia la Tània Ribas, no?, però amb moltes coses de l'Olot, de la història de l'Olot, i el que m'ha agradat més, pues, és la manera que s'explica la història, crec que s'explica molt bé i crec que la gent l'entendrà, ho palparà, surten noms, surt molts exjugadors, directius, entrenadors, vull dir, presidents, gent que... socis, vull dir, gent que ha seguit el futbol, jo crec que això és el més maco de tot. No independentment que surtin molts exjugadors, jo crec que el més maco és que reflexa molt bé la història de la Unió Esportiva Olot. Ara podrem veure amb en Pep, i les comentarem, ell ens ajudarà, un parell d'imatges. Jo, quan vam preparar aquesta entrevista, li vaig dir que ens passés un parell d'imatges per poder comentar-les amb la gent. Una és aquesta, Pep, per què em vas passar aquesta imatge? Què hi veiem aquí? Bé, aquesta imatge és la plantilla de l'any 1957-58. L'Olot l'any abans havia guanyat el campionat de Lliga, de tercera divisió, el primer. Aquesta és el segon, l'Olot va fer
la promoció per tornar a pujar a segona divisió, llavors no hi havia segona B, i aquest és un equip doncs, que també t'ho vaig passar perquè hi ha dos jugadors molt importants a la història de l'Olot, que són sortits d'aquí de l'Olot, que són els dos que hi ha baix, que de dreta, ho dic malament, d'esquerra a dreta, hi ha en Noguer i en Llorenç, dos jugadors que llavors només tenien 19 anys i l'any anterior tots dos van jugar amb la selecció catalana de futbol i es van proclamar campions d'Espanya de futbol. Per això te la vaig passar. I ara en veurem una altra. Aquesta és d'uns anys més endavant, ja es nota prou. Aquesta, efectivament, aquesta és una foto que vaig trobar de casualitat de color a l'arxiu comarcal. Aquesta foto jo només l'havia vista en blanc i negre fins fa un any. És la foto del campionat de l'any 1966-67. L'Olot tenia un equipàs i aquí és el cop que hem estat més junts, o sigui, vam estar pràcticament a segona divisió A, al camp de l'Alcoyano, vam estar fins als últims 30 minuts siguent equip de segona A. Aquella famosa eliminatòria que anava per davant, efectivament. Per això te l'he passat, perquè és un equip important, i a més aquesta foto és el dia del Girona, que l'Olot es va proclamar campió de Lliga de tercera divisió, i com veus el camp estava ple, hi havia més de 7.500 persones al camp. Que es diu aviat, eh? És la vegada que el camp s'emple més, sí. Ja ho veuen, són imatges espectaculars de les que es poden veure durant aquest documental. Pep, deixa'm que pregunti, evidentment el documental l'ha fet la Tània, devia tenir un equip al darrere, però ja ho ha hagut de documentar molt i ha hagut de parlar amb molta gent. La gent de la comissió, com hi heu ajudat a fer possible aquest documental? Quina ha estat la vostra tasca concretament? Bé, la tasca ha estat portada sobretot ets jugadors grans i que nosaltres tenim el contacte, evidentment, perquè poguéssim parlar doncs, de lo que la Tània els volia preguntar. Vivències. Vivències i coses, i coses de l'entitat. Després, les fotos i així, moltíssimes són de l'arxiu comarcal. Sí que nosaltres n'hem aportat bastantes. Hem aportat algun vídeo personal que teníem, també. I bastantes coses, però vull dir, el més important de tot és que tots hi hem col·laborat amb moltes ganes i amb moltes coses perquè quedés bé, i portant pues, de tot el material, que el material pràcticament la majoria, el que surt evidentment el que és el documental, és fotogràfic i és doncs, alguns vídeos, però ja t'ho dic, jo crec que a la gent els agradarà molt. A tu, Pep, et coneixerà molta gent, saben que havies estat jugador del club. A quines temporades ho havies fet? Jo vaig jugar des del 1982 fins al 1993, 11 temporades seguides. I no sé si hauries dit mai que pels vols del centenari del club a tu tocaria muntar una cosa d'aquestes. No, el que passa que jo sóc el president dels exjugadors des de fa molts anys, aleshores, vull dir, tinc molt contacte amb jugadors d'altres èpoques, que això és important, i evidentment la meva història, diguéssim, a l'Olot, pues, encara que només hagi jugat aquests anys, des de que vaig néixer pràcticament l'he mamada, i ara encara la sé més perquè ja dic, fa molts anys que estic amb tot això, fa anys que ho estem treballant, i pràcticament que els coneixia, conec els jugadors des del 1921 fins ara, vull dir, pràcticament els conec tots. Segurament, si em posessin una foto davant, sabria qui era i sabria el nom, i és degut a que ho he seguit molt, igual que jo, pues, els de l'arxiu, l'arxiu comarcal, tant l'Anna Bofill com en Quim han fet una feina espectacular, en Florenci Lluís, company nostre, i tots els que estem a dintre la comissió, pues, hem aportat molta documentació. Pep, explica'ns també què vindrà, no? A partir d'ara. És una mica anar oferint tastets d'aquest centenari, ara ha estat el torn del documental, el següent serà una exposició, què més oferireu en aquests propers mesos? El següent hi ha l'exposició, que és el dia 30, com bé saps que és el dia real del nostre del centenari. És el dia que l'Olot va jugar el seu primer partit, i després, l'endemà, l'Olot juga a casa amb l'Escó. No sé exactament què es podrà fer, però quasi bé segur que els jugadors amb més anys de l'entitat faran el saque d'honor
I després, el dia 20 de novembre, juguem un partit contra el Barça, de veteranos, a l'estadi municipal a 4:45 de la tarda. Aquest també és un acte important, i un cop acabat el partit, el Turín, segurament el Turín, no ho tenim clar encara el lloc, farem un debat com va arribar el futbol Olot a partir del 1912 a través d'en Gamper, que vindrà l'Enric Calpena, periodista, sí, escriptor. Escriptor i historiador. L'historiador dels primers anys del Barça, que és en Josep Bové, que és una persona que en sap molt, i després la Margarita Casacoberta, que, bueno, que pot aportar moltes coses d'Olot, doncs, de com era la societat d'aquell Olot d'aquells anys. Efectivament. Doncs això, farem aquest debat, dic aquí, i a partir d'aquí també farem un altre debat, que aquest no sé quan el començarem, que és que volíem entrar dins el centenari ja, sapiguent-ho, però degut al Covid no hem pogut fer, que és el debat de que si l'Olot s'ha de dir Olot Futbol Club o s'ha de dir Unió Esportiva Olot. Jo sóc partidari que l'Olot ha de tornar als orígens. Ja sé que hi ha molta gent en contra, però bé, farem aquest debat. Ara hem tingut una desgràcia, que se'ns va morir en Josep Catà, que era un ferm defensor i que ens hagués ajudat molt a això, però ara mateix no el tindrem, hem de buscar un substitut, que espero que també sigui un historiador, però bé, intentarem debatir molts que volen que l'Olot continuï amb el nom, i nosaltres, doncs, volem que l'Olot es torni a dir Olot Futbol Club. Això farem uns quants debats, i en principi la idea és que acabi amb un partit al municipal, amb un referèndum, que tots els socis de l'entitat puguin votar, doncs, el nom que ells prefereixin que continuï avui dia a l'Olot. Molts actes que ens esperen d'aquest centenari de la Unió Esportiva Olot. Pep, gràcies per haver-nos vingut a explicar aquí a la banqueta. De moment ens quedarem amb aquest documental. Gràcies, Pep. A vosaltres, i espero que ho vegi molta gent, perquè, repeteixo, també em va agradar molt. I que sàpiguen aquest documental, el de la Unió Esportiva Olot, que el podran veure aquest proper dilluns, el dia 1 de novembre, recordo les hores, a 3:15 de la tarda, i també a 10:00 del vespre per Olot Televisió, 50 minuts carregats d'història de la Unió Esportiva Olot. I moment ara a la banqueta per repassar els partits del cap de setmana en el futbol territorial. Comencem pels duels a la segona catalana. Aquí els tenim. El dissabte a 4:00 de la tarda hi haurà derbi garrotxí entre el Besalú i el Sant Jaume, a 4:45 Bosetós Campúria Brava, a 4:45 com a Cros Marc Adalam, i el diumenge dos partits, a 12:00 Llançà Roses, a 4:00 de la tarda aquest Camprodon Can Givert, i el dilluns, el dia de Tots Sants, jugaran a 4:00 de la tarda aquest Amer Porqueres. A la tercera catalana, grup d'innovem, els equips garrotxins. El dissabte, a 4:00 de la tarda, la majoria de partits, Cellera Camp de Bànol, Vilablareix Sant Privat, Fornells Les Preses, Cornellà del Ter i Les Planes, Fontcoberta Sant Pons, Abadesenc Sant Gregori, a 5:00 de la tarda aquest Santa Pau Gironès Sàbat, i el diumenge dos duels més, a 12:00, Garrotxa Atlètic Banyoles i Hostola Sant Roc. I finalment, a la quarta catalana, el grup 27è, aquesta és la jornada que ens espera aquest cap de setmana, amb aquest Sant Pere Màrtir Serinyà cobrirà la jornada, el dissabte a 4:00 de la tarda, Osor Maià, a 5:00 Bescanové Joanetes i Castellfollit Atlètic Olot, a 7:15 Sant Gregori Vega Canya, i el diumenge la resta de partits, a 4:00 de la tarda, Vall d'en Bas Sant Miquel de Campmajor, Les Preses B Montagut, i a 6:00 de la tarda, Ripoll Cornellà del Terri B i Camós Bonmatí. Tenim també altres lligues que, com diem, aquest cap de setmana no s'aturen, també es disputen, i són, per exemple, les del vòlei. Els dos equips del vòlei Olot, els dos equips sènior, disputaran aquest cap de setmana els seus dos partits. Dissabte, els nois jugaran a la pista del Barça a partir de 4:00 de la tarda, i les noies jugaran diumenge a partir de 12:00 a la pista del Sant Esteve. I qui també jugarà aquest cap de setmana, aquest dissabte, serà el primer equip, el primera catalana del Club Natació Olot de Waterpolo, a la pista de l'Hospitalet, a la piscina, millor dit, de l'Hospitalet, el dissabte a 4:00 de la tarda. I aquest cap de setmana també estarem molt pendents de l'hoquei Olot, l'hoquei Olot que busca sumar els primers punts de la temporada a l'hoquei Lliga Plata, i ho farà amb un partit que jugarà a Olot en un derbi de bracons contra el Vic. Un partit que es podrà seguir en directe per Olot Televisió a través de la retransmissió conjunta amb la xarxa i l'enjoc el diumenge a partir de 4:05 de la tarda. L'hoquei Olot disputa contra el Vic la tercera jornada de Lliga a l'hoquei Lliga Plata
Els de Jordi Garcia busquen sumar els primers punts del curs després de perdre contra Taradell i Massanet. Arriben al partit, tot i els resultats adversos, amb confiança i convençuts que, amb una mica més d'efectivitat, la balança s'acabarà decantant cap al seu costat. Al final l'equip està bé, perquè vam tenir moltes ocasions, vam tenir més ocasions inclús que ells. He analitzat el vídeo i tota la història, i el que veiem és que al final és una falta de... és una falta d'encert. Al davant, un històric, el Club Pati Vic, que va vèncer la primera jornada del campionat al Sant Cugat, però va perdre el cap de setmana passat contra el Vilafranca. El Vic és un equip que segurament se'ns plantejarà que és defensivament molt sòlid, que segurament ens vindrà a treure contraatacs, a intentar incomodar, i és un equip que costa moltíssim. O sigui, van fer, per exemple, el primer partit van guanyar 3-6 al camp del Sant Cugat, un equip que en principi té una plantilla per estar dels equips de dalt, per competir, per pujar, i realment serà un partit molt complicat. És un històric, no té les figures que tenia abans, però segurament ens posarà les coses molt complicades. L'hoquei Olot afronta el duel amb la baixa de Joan Sedano, però amb l'equip, assegura el tècnic, en un gran moment físic. Jordi Garcia aposta fermament per deixar un lloc lliure a la convocatòria per jugadors que pugin de la base, com va ser el cas d'Adam el cap de setmana passat. El tècnic creu que la màgia del pavelló d'esports i l'escalf del públic poden ser factors determinants en cada partit. Jo crec que la majoria d'equips, per no dir tots, envejarien tenir un pavelló tan ple com el que tenim aquí a Olot, i ens ajuda moltíssim. O sigui, nosaltres animem que la gent que li agrada l'hoquei, que tot Olot es volqui amb nosaltres, perquè al final seran partits molt bons i seran partits que al final farem trempar la gent, perquè és el que diem, som un equip que arribem molts cops a porteria i falta la punteta, que és la cirereta aquesta d'acabar materialitzant els gols. El duel entre l'hoquei Olot i el Vic es disputarà diumenge a partir de les 4 i 5 minuts de la tarda, i es podrà seguir en directe per Olot Televisió a través de la transmissió conjunta amb la xarxa de televisions locals i el programa En Joc. Anem a repassar més notícies de la setmana, més actualitat esportiva de la comarca. A la darrera banqueta, la del dilluns passat, us comentàvem la gran victòria de Genís Grau al Pro Tour, el triatlon celebrat a Madrid, i aquesta setmana hem pogut parlar amb ell per fer una mica de valoració d'aquest gran 2021, d'aquesta gran temporada que ha fet. L'està a punt de tancar, però aquest cap de setmana encara disputarà una prova més, que serà el Campionat de Catalunya de Cross. Genís Grau es va imposar aquest cap de setmana al Pro Tour de Triatló disputat a Madrid. Una prova de renom en format eliminatori amb bona dotació econòmica i on hi eren presents molts dels millors triatletes espanyols del moment. Guanyar el Pro Tour doncs et dona molt de renom, sobretot aquí nacionalment. És una de les carreres que hi ha més audiència. I bueno, guanyar una carrera amb tant de nivell nacional, veníem tots els millors atletes d'Espanya i estic bueno, molt content, i acabar la temporada d'aquesta manera doncs, és una cosa increïble. Grau es va imposar a un dels millors triatletes de la nova fornada que composen la selecció espanyola d'aquest esport, Antonio Serrat. El castellfollitenc es va poder treure l'espina d'un mes de setembre irregular, on no va poder rendir el seu nivell a l'estatal de Banyoles i a l'europeu de València, però conclou una temporada brillant, amb podi a una Copa del Món, medalla als europeus de duatló, victòria al Pro Tour i situant-se entre els 50 primers del rànquing mundial. Jo ficaria una nota bastant notable. No et puc dir excel·lent, perquè aquest setembre ha fallat una miqueta, hi havia uns objectius que no els hem pogut aconseguir, però ja et dic, la Copa del Món, el Campionat d'Europa que vaig fer i el Pro Tour, doncs per mi això ja és molt aconseguit ja. Aquest cap de setmana competirà el Campionat de Catalunya de Cross, representant el seu equip, el Club Triatlón Isbilia, i posarà punt i final a la temporada. A partir d'aquí, unes setmanes de descans abans de començar un 2022 on també s'iniciarà el rànquing olímpic.
Fins a la cita olímpica, cada any es comptabilitzaran 6 proves internacionals i en Genís i la resta de membres de la selecció ja coneixen quines seran aquestes proves de cara al 2022. Ara només falta fer el calendari i escollir quines corre per començar a fer punts. El que segur correrà l'any que ve són les esperades World Series. Ja hem fet reunions amb la Federació Espanyola, que som uns 10 atletes que podem optar per París 2024. I doncs ja ens hem fet el calendari de les Copes del Món i World Series. La veritat és que vaig amb moltes ganes. Ara mateix estic a quart espanyol, només poden entrar 3 espanyols. I bueno, ja si podem passar per davant de Serrat, Alarza i Mario, que són atletes de primer nivell mundial. Sigui com sigui, no hi ha millor manera de començar el 2022 que amb victòria sota el braç, com l'aconseguida aquest cap de setmana a Madrid. I aquests dies també hem pogut conèixer bones notícies pel Club Escaic Tolot i la gent que li agrada aquesta modalitat esportiva, i és que l'Ajuntament tirarà endavant la segona fase d'ampliació de l'skatepark situat a la Solfa. L'Ajuntament d'Olot ja treballa en la segona fase d'ampliació de l'skatepark, situat al parc de Matalusquer, a la Solfa. El projecte permetrà ampliar la zona de patinatge 375 metres quadrats més i durant els treballs es podrà continuar fent ús de la zona existent. Les actuacions està previst que s'allarguin un mes i mig i tenen un pressupost de 69.000 euros. Un cop finalitzades les actuacions previstes, el nou skatepark d'Olot disposarà de gairebé 1.000 metres quadrats. On hi podem trobar una diversitat d'elements que, a més, per la seva composició, gràcies al treball que hem fet sempre de la mà del Club Skate Olot, que ens ha ajudat o ens ha permès tenir un skatepark molt singular, que tothom el reconeix com l'skatepark d'Olot, que ens permet fer un tipus de patinatge molt específic, molt exclusiu, i que no sempre això es dona amb altres skateparks amb elements molt més rígids, molt més amb estructures molt més rectes, molt més rígides, que no et permeten encadenar tant un element amb els altres. L'any 2018 el consistori olotí ja va ampliar en 200 metres quadrats l'skatepark de la ciutat, arribant fins als 661 metres quadrats. Un cop més, el projecte ha comptat amb la participació dels usuaris a través del Club Skate Olot en el procés de disseny de les noves instal·lacions. Tenim moltes ganes, de fet, de que s'acabi el projecte aquest i poder-ho començar a disfrutar i presentar-ho a tots els riders que siguin interessats en conèixer les instal·lacions. I jo personalment, com a càrrec també de l'escola, molt content de que els nens olotins puguin disfrutar i aprendre amb aquestes noves instal·lacions. Pensem que és important apostar també per instal·lacions d'aquest estil, com hem parlat d'aquest cas, com també sabeu que tenim el projecte de la calistènia, és a dir, tots aquests equipaments, o també estem treballant amb la construcció d'un parc de bike trial, és a dir, tots aquests equipaments d'esports a l'aire lliure també són molt potents i pensem que hi hem de treballar amb intensitat per estar preparats perquè es puguin practicar. I esperem que ben aviat sigui una realitat aquesta nova fase d'obres, aquestes millores de l'skatepark d'Olot. I nosaltres avui acabem informant-vos d'un canvi d'horari que patirà la banqueta la setmana que ve. La banqueta no torna dilluns, ja que dilluns és el dia de Tots Sants, tornarà el dimarts i s'emetrà a 6:45 de la tarda i a les 11 de la nit. Ens veiem, doncs, dimarts. Que passin un bon cap de setmana. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.